Bueno, avui a 11:15 hem quedat al poble i llavors el que hem fet ha sigut fer la ruta fins a l'embarcador i esmorzar aquí. Això ho fem des de fa 3 anys, ho vam iniciar fa 3 anys perquè vam fer la inauguració del camí de l'embarcador. És un camí que voreja tot el riu fins aquí l'embarcador. Llavors aquí el que fem és organitzar un esmorzar per tots els participants i hi ha hagut uns 100 participants i llavors s'esmorza de brasa. Llavors a la brasa i torrades i llavors se torna cap al poble. Això entra dins de la festivitat de Sant Enric d'Osó i llavors esta tarda, per exemple, ja seguirem farem un teatre a les 5:30 a la sala del cinema i, bueno, i acabarem així la jornada ja este cap de setmana. Este any, que és la tercera edició, ja us dic, hi ha uns 100 participants i són uns 2 quilòmetres. És molt planet, és molt a prop, és una caminata d'uns 30 minuts, anant a poc, si vas de pressa menys, però és molt agradable el passatge, molt bé. I aquí, a qualsevol hora que vinguis, hi ha gent per la ruta esta que s'ha arreglat molt bé últimament i és molt agradable de fer. I és el segon cop que ho fem, sí. I a més cada dia venim a caminar, fem la mateixa ruta cada dia. Cada dia sortim a caminar i anem... Vinim aquí, estem una mica assentades i ens n'anem. Aquí ens trobem tots els amics, que tots sortim junts en la mateixa colla, i aquí doncs, bueno, ja has vist que ens han portat cerveses, cafè, ho han fet una mica més complet. Hem fet gana, i aquí ens han atipat. I ara han fet uns bollos, mira quins bollos que fa la Marta. Mira-te'l, propaganda. Veniu a Vinebre a buscar bollos de la Marta.
i l'exposició se va inaugurar ahir. Aquest any és de les joguines del segle passat, on ha col·laborat tota la població portant joguines de casa i se queden a disposades durant 2 setmanes, de 10 a 2 als caps de setmana a Ca Don Joan. De joguines n'hi ha de molt interessants i molt antigues, però per exemple hi ha molta joguina de Cinefòrum, aquell cinema que es feia abans amb un rodet, i n'hi ha 3 o 4.